Quan ningú havia pensat que la sanitat privada pogués donar beneficis, en Gabriel Masforroll ja ho havia intentat diverses vegades, fins que se'n va sortir amb la creació d'USP Hospitals. La gestió de la sanitat és la seva activitat principal, però no l'única. La direcció de l'Hospital Sant Pau va adoptar un projecte o va voler copiar un projecte que s'estava fent als Estats Units a la Universitat de Johns Hopkins. I això, doncs, com que jo crec molt en el destí, doncs, em va portar aquí, em vaig enamorar del món hospitalari, del món sanitari, i això ha marcat la meva carrera professional i la meva vida. Ho vaig intentar tres vegades, les dues primeres vaig fracassar, de crear una companyia hospitalària privada a Espanya. A la tercera ho vam aconseguir i vam crear de res, de zero, una companyia que al cap de 12 anys ja tenia 7.000 persones i facturàvem 400 milions d'euros, que no està gens malament. Quan Gabriel Masforroll va agafar la nostra institució, des de l'Institut de Xeus, després va ser universitari, i ho va prendre a les seves mans. Als anys 80, aquesta institució penso que tenia els dies comptats. El Gabriel es va donar compte de que teníem una importància, un fet, que era la nostra ciència, que només vèiem la ciència, només vèiem els nostres cursos, el presentar unes comunicacions importants, donar ensenyament, que el donàvem molt bé, però no pensàvem en el dia a dia. I ell va aconseguir germanar la ciència amb una bona gerència. Jo era molt més jove, ell era un home molt potent, molt conegut, jo era un bailet, tenia 30 anys, però bueno, jo crec que l'avantatge que tenim tots dos és que anem de front, i ens mirem als ulls i no enganyem. Ell sap per on vaig jo i jo sé per on va ell, i hem tingut moments d'enfrontaments, però quan un va de front, doncs, és més fàcil. Masforroll va vendre USP Hospitals l'any 2010 i va crear Wins for Business, una empresa per gestionar, assessorar i invertir en sanitat. Si hi ha un servei privat que pot donar aquest benefici i és més barat que un servei fet públic, no hi ha dubte, concerti amb el privat. I si el metge, el privat, no pot assolir certes coses de la pública, òbviament el que té que fer és dir: senyora o senyor, vagi vostè a l'hospital tal, que això ho fan molt millor. I penseu una cosa, que la medicina espanyola és encara una medicina pública extraordinària, però poder hem estirat una mica massa el braç que la màniga. La sanitat pública no és gratuïta. No és gratuïta, la paguem entre tots els ciutadans que paguem impostos. I si la sanitat cada vegada demanda més recursos, o ens pugen els impostos o tractem de fer-ho millor, o tractem de ser més eficients. Però no és gratuïta. Els metges que treballen, tots els empleats que treballen cobren, els proveïdors han de cobrar. És que no és gratuïta, no és gratuïta, la paguem entre tots. Ell crea tot l'equip, perquè en el seu cas és excepcional com crea l'equip, i després totes les dificultats que ell té que afrontar i superar per poder aconseguir llançar el que ha sigut USP en el seu moment, i en aquest cas tenint un soci americà que en el seu moment, pues, era excepcional. I evidentment la part final del cas és, pues, un repte de decisió que es planteja en el moment aquell, quin tipus de soci li convé a la companyia. I després gestionar un creixement en un sector, pues, que ell va ser pioner en la forma, en el model de negoci que es va establir, i atraent, pues, molt capital d'inversors, i per tant, pues, veus totes les dimensions claus que comporta el desenvolupament d'un projecte. Li tenim que agrair des de l'IES el fet de que hagi pogut compartir aquesta experiència i que ens puguem beneficiar, evidentment, els professors, però sobretot els alumnes, de poder estudiar aquest cas, de poder-lo compartir i, en definitiva, també aprendre dels èxits, però també dels fracassos i dificultats que ell va tindre. Gabriel Masforroll dedica ara bona part del seu temps a formar emprenedors. Per això presideix el Consell Assessor de Junior Achievement Catalunya. Es va crear fa quasi 100 anys als Estats Units,
a l'època d'una recessió econòmica molt important per part de dos emprenedors que van dir, doncs, això, hem de buscar fórmules per tornar a regenerar el món de l'emprenedoria. I ara estem a 140 països, és una fundació, estem a 140 països treballant cada any amb 10 milions de nanos. Vaig entrar al Consell de Junior Achievement, cosa que és molt grata, perquè Junior Achievement, com potser sàpiga, és una organització que es dedica a promoure l'emprenedoria entre els més joves, entre persones que encara no han accedit a l'àmbit universitari, cosa que crec que és molt necessària en aquest país, on no hi ha potser prou tradició emprenedora i on aquesta cadena d'emprenedoria l'hem de posar en marxa amb tots els esforços que puguem. I un és aquest, el de Junior Achievement. Reading, traveling, walking and relaxing. And here it will have hands-free version. S'ha treballat des de la idea de negoci, estudiant primer les necessitats que hi ha al mercat, fins a la concepció d'una empresa des dels inicis. Cada membre de l'equip ha tingut un rol, una ha sigut la directora de producció, una altra la directora financera, directora de màrqueting, etc. I a través de cada una de les sessions han creat el producte, han creat el prototip, han fins i tot fabricat el producte i l'han arribat a vendre. Tot això amb un pla financer, amb un model de negoci. Enjoy. Can you hear it? Prototype we made it with. Crear la teva pròpia empresa, òbviament, té moltes dificultats. Has de trobar primer una idea que pugui agradar a tot el públic, perquè és difícil, sobretot ara que ja hi ha moltes coses inventades. I després has de trobar la manera de posar-ho en marxa i aconseguir que funcioni tot amb el financiament, que agradi als públics, has de fer campanyes perquè la gent coneixi el teu producte i és complicat si ho has de fer, si ho vols fer bé. Aquests dos últims anys hem tingut unes 30 alumnes. També hi ha altres optatives que cursen, com l'alemany, el francès i altres matèries. Llavors les alumnes es van distribuint i al ser una optativa, que així ho marca el Departament d'Ensenyament, no, de moment no tenim, però com el col·legi és un col·le molt emprenedor amb molts projectes, doncs sempre hi ha on incidir, encara que no sigui a l'assignatura pròpiament. Fa poques setmanes el van elegir president del Consell Social de la Universitat Autònoma, on ha impartit el curs YouTube d'emprenedoria per doctors. Com a investigador, potser si ets químic, si ets físic, mai has sentit a parlar de que vol dir una ampliació de capital, no saps en detall què has de fer per fer una transferència tecnològica, com fer un pla d'empresa, no tens idea de finances, i no vol dir que en aquest curs puguis adquirir tots aquests coneixements, però el que sí pots fer és tenir una idea del que et falta, del que has d'aprendre o de amb qui t'has d'ajuntar per formar un equip sòlid i tirar endavant el teu projecte. Això em donava molt de respecte perquè, bueno, és el que diem sempre, no? Dius, davant de quin auditori et trobaràs, eh? I em vaig trobar, doncs clar, jo pensava, gent que són doctors i que estan fent recerca de temes molt complexes que probablement jo desconeixia, què passarà? Hi haurà un xoc de trens, que ara es diu que està tan de moda, i va ser tot al revés. És un curs pioner, no? en el camp que es va fer aquí al campus, ara ja fa un parell de cursos acadèmics. Era un curs sobretot orientat a la formació de gent que estava fent recerca, doctors, i d'alguna manera ha sigut també una activitat inspiradora per moltes de les altres coses que després s'han anat fent en el campus, com poden ser concursos d'idees o tallers de treball i de desenvolupament d'idees de negoci que actualment doncs, ja s'estan fent al campus. Gabriel Masforroll presideix la Fundació Àlex, que ajuda a persones amb discapacitats. Va néixer el nostre segon fill quan érem molt joves, amb síndrome de Down, algo que per nosaltres era inesperat i a més desconegut, i ens va canviar la vida. L'Àlex va néixer, vam lluitar molt, però als 3 anys ens va morir. Es va morir i també de forma inesperada, perquè no estava malalt. Llavors vam estar uns anys, bueno, quan va néixer l'Àlex vam ajudar a crear amb altres persones la Fundació Catalana pel Síndrome de Down. I un dia, doncs, encara no sé com, algú va dir per què no fem una fundació? I vaig pensar, home, estaria bé fer una fundació que portés el nom de l'Àlex. Però fins i tot em feia vergonya, les coses com siguin. No ho sé, pensava que potser era massa personalista i tal, però
però va valer la pena. Venga, vamos. Ven. Aquesta activitat la considerem molt, molt adequada per a totes les persones amb discapacitat i sobretot amb paràlisi cerebral, perquè aquestes persones necessiten molta rehabilitació. Llavors arriba un moment que la rehabilitació els avorreix, perquè tampoc veuen grans logros i la rehabilitació arriba un moment que avorreix. D'entre les moltes coses que fa i ha fet, en Gabriel Masforroll ha estat també vicepresident del Barça. Sociològicament, un club de futbol és molt interessant. I jo he après molt, perquè sempre dic que el futbol és un reflex del que és la societat amb la que vivim, que hi ha una mica de component de racionalitat i molt d'emocionalitat, no? I com manegar-les les dos, i això és molt difícil, no? Però jo, sobretot els 3 anys que vaig ser vicepresident, allà vaig madurar moltíssim, perquè allà les entomava per tot arreu. Resulta evident que en Gabriel Masforroll és una persona molt polifacètica i, sobretot, molt motivada per tot el que l'envolta. M'agrada somiar, m'agrada descobrir, m'agrada aprendre. El dia que perdi aquesta curiositat i aquestes ganes d'aprendre i de conèixer, doncs serà una mala senyal. Com definiria el Gabi Masforroll? El definiria com una persona amb empenta. Visca el Barça, per molts anys. Jo me'n vaig a jugar a futbol.